La 37a edició del Festival de Jazz de Terrassa se celebrarà del 7 al 24 de març. En aquests 18 dies, 300 músics participaran en una trentena de concerts. Com a festival internacional, el programa torna a acollir algunes de les figures jazzístiques més reconegudes del panorama. Destaquen el trompetista Terence Blanchard i la seva banda i Collective, el saxofonista Donin McCaslin, que va gravar amb David Bowie el seu últim disc, la cantant de Massachusetts Nena Freelon i el cèlebre bluesman de Chicago Billy Branch, que protagonitzarà la nit de blues. El jazz europeu hi està representat amb els pianistes Emil Parisien i Vincent Peirani. Dels músics de casa nostra destaca el duet de pianistes Albert Bové i Marco Mezquida, anomenats Duo Nosferatu. A banda dels concerts de club a la Nova Jazzcaba, el Centre Cultural acollirà l'espectacle del pianista i compositor Uri Kain. La coordinadora del festival, Susana Carmona, parla d'un cartell obert i arriscat. I en aquesta línia, el programa d'aquest 2018 pensem que és un programa que el que busca és precisament aquesta escena trencadora, una escena que va des de la costa atlàntica fins als projectes europeus. El president d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Jordi Chueca, no ha pogut estar a l'acte de presentació del festival, però sí que ha enviat un missatge per vídeo en el que ha tingut un record per l'exconseller de Cultura, Lluís Puig. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, ha parlat d'una cita consolidada i participativa. Ja és un fet consolidat i que segurament per nosaltres és un element musical de primera magnitud, però també ho és per la ciutat, sobretot per el grau d'implicació que tenen les diferents entitats. No hi faltaran els concerts gratuïts de carrer. La cita més multitudinària, el Pícnic Jazz Vall Paradís, serà el 18 de març i el Premi Jazz Terrassman aquest any serà per al músic barceloní Pau Bombardó. A més, la 37a edició del festival arribarà a altres punts de la comarca, com Viladecavalls, Vacarisses i Matadepera. La passió pel jazz ens ha fet únics. Des de 1982, Festival de Jazz Terrassa. Tota la informació i venda d'entrades a jazzterrassa.org.